Hola, soc la Ona Atrapat, benvinguts al meu taller a Serinyà. Dir-vos que m'interessa especialment la part divulgativa i de docència amb artesanies i amb art i avui aprendrem una nova tècnica. Avui teixirem un cul de queixal per fer una sabonera. El cul de queixal és el cul que trobem en els cistells de bolets, en els coves, que és una cistelleria molt típica d'aquí, de Catalunya, de les Terres Mitges. I en aquest cas ens serveix per fer plates de diferents formats, com aquestes tan grans que podeu veure aquí, o plates més petitones com la que aprendrem avui a fer per fer la nostra sabonera. Doncs per fer el cul de queixal necessitem quasi res. Necessitem vímet blanc, aquest d'aquí dins està ja remullat amb aigua, i després també hi ha l'opció de fer-lo amb vímet en pell o vímet directament collit. Necessitem les mans i unes tisores de podar. Com a molt potser necessitarem algun punxó al final, però és molt probable que no sigui necessari. Per començar, farem una sabonera que fa uns 12 centímetres de diàmetre. Per tant, necessitem uns 50 vímets en remull. El vímet s'ha hagut de remullar unes 2-3 hores amb aigua. Llavors, per començar, el que fem és agafar el vímet més gruixut dels que trobi d'aquí dins, que és amb el que farem l'aro del cul de queixal. Els vímets, com que s'han remullat, tenen flexibilitat. Tallo les puntes negres de l'extrem i llavors, amb una mica de cuidado, faig la corba amb un sol i treno la punta prima del vímet sobre la rodona gruixuda que he fet. Sí? He fet una primera trenada. En aquest punt és on miro que la meva rodona faci 12 centímetres de diàmetre. Vaig trenant la punta prima, agafo ben fort i vaig trenant la punta prima sobre l'aro que ja tinc. Tinc la volta, el torno a agafar i el torno a anar trenant sobre ell mateix. I aquí ja se m'acaba, aquesta punta ja no pot donar més, la deixo aquí i la tallo. I llavors al final li acabo de donar la forma rodona que vull. El següent pas que farem és posar els vímets que ens fan aquí al mig de repartidors, els que van verticals, els que li diguem els muntants. Busco en el meu paquet quins són els 4 vímets més gruixuts, tallo les puntes negres d'aquí al final i després tallo en les vares que em surtin 2 dits per cada costat, més o menys. Tinc els meus 4 vímets que em fan de muntants o de vímets estructurals. Ara ja teixirem el nostre cul i teixirem començant des del mig en 2 vímets i després anirem teixint des del centre cap als dos extrems. Per tant, primer agafo 2 vímets, que seran els 2 que aniran al mig, i els situo a la part inferior del meu costat esquerre. Sí? Per tant, aquí va baix, aquí el fico sobre i s'està trenant. Fins als primers 2 vímets tot em balla i tot se'm mou. A la que tingui el segon col·locat ja se m'aguantarà el teixit. I ara poso aquest aquí sota fent el teixit invers. I ara em va per sota i el tinc a sobre. I ja tinc el meu teixit aguantat. Reviso que em surti igual per les 2 bandes, reviso que em quedi bé la forma i que em quedi centrat. Tallar aquests d'aquí dalt a 2 dits o així i després els acabarem de polir. Ara ja vaig agafant vímets teixint 2 per amunt i 2 per avall, alternant els vímets, un cap a cada banda. Doncs fico aquest primer aquí sota i fa per sota, per sobre i per sota. I fico el seu contrari, aquí sota. Tallo les 2 puntes, giro la meva peça i torno a fer el mateix. El que he d'anar fent és anar controlant la meva forma. En aquest cas, com que és rodó i és molt petit, no ens cal perquè amb les mans podem controlar-lo. Però com ell té tendència a obrir-se en aquest sentit i nosaltres hem d'anar-li dient que es quedi aquí. Per tant, jo amb les mans ajusto perquè em vagi quedant la forma rodoneta. Fico un vímet aquí sota, l'aguanto i el treno. I l'aguanto. Quan ja en tinc 2, tallo. A l'altra banda el treno i el col·loco.
Com que ens interessa que la sabonera sigui rodona però faci una mica de forma còncava cap en baix perquè el sabó se'ns hi apoyi bé, llavors el que hem d'anar fent a mesura que el anem teixint és que per la part de dalt, la que estem veient, anem apretant una mica amb les mans perquè ens vagi agafant una forma còncava. Doncs bé, quan ja tenim el cul pràcticament teixit, que ens queda només la part d'aquí a l'extrem, l'hem de teixir ben bé fins al final, perquè els teixits funcionen no perquè hi ha una lligada que aguanta el teixit, sinó perquè hi ha tensió i les fibres s'aguanten unes entre elles, per això no surten d'aquí dins. I quan ja no m'entra per aquí, aparto una mica amb el dit aquests muntants i miro d'apretar-lo i entrar-lo. Un cop ja l'he entrat, ja el puc doblar i portar-lo cap al seu lloc i entrar al teixit. Encara que se m'aixequi molt, després ja puc tornar-lo a baixar. I ara aquest vímet l'hauria de posar en aquest forat, però no puc posar-lo. Doncs el poso a l'ull del mig, que aquí sí que tinc espai, i aixecant aquests dos vímets el moc cap aquí al costat. I automàticament ja el tinc en el forat on el necessitava per començar. I llavors el tombo i ja el teixeixo. I aquest últim em costa una mica més d'entrar, és una mica més difícil, m'he d'aixecar més, però ja el tinc a dins. Doncs quan ja tenim tot el teixit que ens arriba fins als extrems, ja anem a fer el que són els acabats. La part de sota, que li diguem que és aquesta que fa més bombo, aquestes puntes les tallarem més ajustades, a uns que estiguin com uns 5 mil·límetres o així de l'aro. I ara a la part d'aquí dalt puc decidir deixar-li mínim aquests 5 mil·límetres que dèiem, però puc decidir que li deixo un centímetre o que la faig volar una mica més si és el que ens agrada. Algun detall, i ara també tallo aquests 4 que em surten pels costats. Doncs ja hem acabat la nostra sabonera, que tindrem pel reste de la nostra vida si la cuidem. Només cal que la deixem secar ben seca un parell de dies, així que espero que us en sortiu molt amb la tècnica i fins aviat.